Qüestions rellevants i d'interès per al professorat, com ara els canvis en els horaris i en els descansos i l'impacte que tenen en el rendiment i els nivells d'energia de l'alumnat, les pautes bàsiques d'hidratació i alimentació abans i després del dejuni, suggeriments per adaptar activitats com l'assignatura d'educació física, les sortides o les jornades especials. Són recomanacions de l'Oficina d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona als centres educatius per afrontar el Ramadà. Els sembla bé modificar horaris d'activitats escolars i sobrecarregar d'instruccions ideològiques al nostre professorat per privilegiar la comunitat musulmana? Ho troben normal, això? És que és surrealista. Per respondre, té la paraula el conseller de la Presidència. Moltes gràcies, president. Li torno a repetir perquè crec que no ho ha entès. L'educació és un dret universal i aquest govern el garantirà a tots els municipis de Catalunya, de les Terres de l'Ebre a la Plana de Lleida, a les comarques centrals i també al Ripoll. Moltes gràcies.